Bé, bona tarda i moltes gràcies per estar un altre cop amb nosaltres. El primer que voldríem avui és constatar de manera satisfactòria que al final, tot i que ha estat francament complicat, hem arribat a un acord per la configuració de les comissions, les meses i especialment les presidències d'aquestes meses. No els amago que ha estat un procés complex, que fins i tot ha provocat avui l'endarreriment amb l'hora de la constitució de la Junta de Portaveus, de la celebració de la reunió, però en qualsevol cas valorar positivament perquè en definitiva forma part d'aquests grans acords que li donen institucionalitat al Parlament i li permeten que les regles del joc es mantinguin consensuades. Volem en aquest sentit dir-los una altra vegada més que és voluntat de Catalunya Sí que es pot implicar-se molt activament amb la Comissió del Procés Constituent. Creiem que és un dels grans espais que pot permetre teixir complicitats, ponts de diàleg que aquest país necessita de manera tan imperiosa. I en aquest sentit, deixin que els digui també que considerem una bona notícia que es plantegi que la presidència de la Comissió de Procés Constituent recaurà en una persona com l'amiga Muriel Casals. Creiem que des d'un punt de vista personal i també pel seu tarannà pot ser una persona que contribueixi claríssimament a generar consens i diàleg i ens hi posarem activament en aquest sentit. No els amago que a més també tinc una certa debilitat personal perquè des de fa molts anys hem compartit moltes i moltes coses que tampoc és moment d'explicar en aquest moment. Dit això, dir-los també que després si voleu m'ho pregunteu, perquè la cosa té mica. Vull dir que dir-los que al final Catalunya Sí que es pot presidirà les comissions d'empresa i coneixement i la comissió de joventut. En aquest sentit ja els puc anunciar que la reunió de direcció del grup d'avui, això plenari del grup, ha acordat que siguin les companyes Hortènsia Grau la que presideixi la comissió d'empresa i el company Joan Giner, el diputat més jove d'aquest Parlament, el que presideixi la comissió de joventut. Pensem que a més poden fer un gran paper perquè són coneixedors de manera molt important de l'àmbit d'aquestes comissions. A partir d'ara, i és la segona cosa que els vull comunicar, a partir del ple de la propera setmana, que podríem dir que és el primer ple ordinari, Catalunya Sí que es pot confirmarà, demostrarà el que ha estat el gran objectiu per nosaltres des de l'inici de la legislatura, que és situar els temes de l'emergència social, no només des del punt de vista de reduir els seus efectes, sinó també anar a les seves causes, com a element central de la nostra activitat parlamentària. Ho hem dit, però ho començarem a demostrar la propera setmana amb el primer ple ordinari, on tant les preguntes al president com al govern com la interpel·lació aniran adreçades en aquest sentit. Dir-los també que des d'aquesta perspectiva creiem que és una bona notícia que existeixi un principi d'acord dins de la Junta de Portaveus, que materialitzarem els propers dies, perquè durant les dues primeres setmanes del mes de març, cal decidir exactament quan, puguem fer el ple específic, el ple especial d'emergència social. Per nosaltres, per Catalunya Sí que es pot, aquest és un ple que no només ha de ser específic i especial perquè estem convençuts que compareixerà el president del govern a explicar les seves mesures, sinó que creiem que és un ple que ha de tenir vida diferenciada d'un ple ordinari. En aquest sentit, tenim algunes diferències dins de la Junta de Portaveus, hi ha alguns grups que pretenen diluir aquest ple excepcional, especial, dins un ple ordinari. Nosaltres treballarem perquè aquest ple celebri com correspon al seu caràcter extraordinari. I continuant amb els temes de qüestió social, d'emergència social, deixi'm que els digui que estem profundament indignats com a Catalunya Sí que es pot davant de l'anunci fet públic avui de que el govern pensa introduir i incorporar com un dels requisits a la renda mínima d'inserció el coneixement del català. Ens sembla alguna cosa més que un error. Ens sembla una expressió que si es materialitza podia ser una declaració de xenofòbia social.
el que ha de fer en aquests moments el govern no és posar més requisits a l'accés de la renta mínima d'inserció tal com la coneixem en aquests moments, sinó al contrari, activar d'una vegada per totes el debat final de la iniciativa legislativa popular de la renta garantida de ciutadania i posar-lo en aplicació urgentment. Saben que nosaltres hem intentat de totes que aquest tema fos un tema que es discutís durant el període d'hibernació d'aquest Parlament, aquests mesos que hem viscut, que vam ser bloquejats per la coalició avui governant, per als grups de la coalició avui governant, i que això ha perdut l'oportunitat de que la renta garantida de ciutadania estigués en vigor tal com nosaltres volíem el dia 1 de gener d'aquest any. Treballarem perquè això sigui el més ràpid possible, perquè creiem que totes les entitats socials que han estat treballant activament al voltant d'aquesta renta garantida de ciutadania puguin veure d'una vegada per totes realitzada el seu objectiu. I en relació a això, en relació a aquest anunci, des d'aquí emplacem el president Puigdemont a desautoritzar a aquells que hagin cregut que la renta mínima d'inserció requereix com a requisit l'accés al català. Esperem que el senyor Puigdemont, com a president de la Generalitat, no avali un requisit carregat de xenofòbia social com aquest. Però per sortir de dubtes, ja els dic que avui, ara mateix, hem presentat una petició com a grup, com a Catalunya Sí que es pot, per demanar la compareixença urgent de la consellera d'Afers Socials i Famílies perquè doni comptes d'aquests anuncis fets informalment fins ara. Bé, i això és tot des de la perspectiva del que podíem dir la part menú de la roda de premsa. Ara, lògicament, ve la carta que vostès demanin. Jo li volia demanar si podria fer una valoració de les tensions internes en el si del grup parlamentari de Catalunya Sí que es pot, que s'han fet públiques. Bé, no ens amaguem, nosaltres som un grup divers i plural, i a més som un grup que té una virtut, i és que és jove des del punt de vista de la seva Constitució i per tant té des d'aquest punt de vista també les febleses, si volen dir vostès, d'un grup que té aquesta joventut, que ve a més d'experiències molt diferents, de diferències de partits que porten més de temps existint, com Iniciativa per Catalunya Verds, Esquerra Alternativa, de diferències de partits que són més recents però que ja tenen un bagatge important com és Podem, d'entitats i moviments socials. I és evident que des d'aquest punt de vista aquest grup plural i divers es pot expressar amb diferències internes. Els hi puc assegurar que en aquests moments tenim un nivell de cohesió política dins del grup molt important. Un nivell de cohesió política del grup tan important que ens ha permès, per exemple, encarar en plena unanimitat un debat que per nosaltres era complexa, com és el de participar en el tema de la comissió de procés constituent. Sense aquesta cohesió política, que insisteixo és molt forta, hauria estat impossible que nosaltres abordéssim un tema que sens dubte és delicat perquè forma part d'un escenari fronterer amb la nostra ideologia on conviuen gent que té opinions diferents sobre aquesta qüestió. Jo crec que aquest és l'exemple, un dels exemples més evidents de que la cohesió política de Catalunya Sí que es pot és bona i que la salut del grup és bona. No se sent res. Disculpeu, No, acaba de dir, perdoni, que té una salut bona i una cohesió bona, llavors demano a què atribueix que hagin transcendit aquestes queixes internes per part dels diputats de Podem que han transmet a les seves bases dient que se senten apartats o eclipsats, que no tenen prou visibilitat i que demanen participar més en l'activitat parlamentària. Perquè la iniciativa fa i desfà, una de les coses que diu el document. Volia saber què ho atribueix. Dues coses els hi volia transmetre en aquest sentit. Ja els he començat dient que siguem un grup amb molt bona salut política, per vol dir amb molta cohesió interna, no significa que no siguem un grup plural, divers i que lògicament tenim els nostres reptes d'ajustament intern. En aquest sentit,
possiblement el que vostès em pregunten avui sigui l'expressió d'una cosa que jo no sabria explicar millor que amb una metàfora. Nosaltres venim d'una cultura amb el que, per la transparència, per fins i tot una transparència molt oberta, som, a efectes d'opinió pública, com una mena de jonc, una canya de jonc. Saben vostès que la canya de jonc és una canya que la primera brisa es belluga ostensiblement, però que ja pot bufar el tsunami més gran del món que quasi mai es trenca. Llavors jo crec que la definició exactament del que som nosaltres com a grup en aquests moments és aquesta. I per tant, aquestes coses que poden sorgir, que per cert crec que viuen tots els grups, perquè vostès que tenen molta experiència parlamentària saben que els elements aquests de distribució de tasques, de funcions, d'activitats, de presències, és una cosa que es veu en tots els grups, com passa a les famílies, en totes les famílies es veuen en aquests moments, forma part d'una certa normalitat i nosaltres vivim amb aquesta normalitat i que no li donem cap tipus de... no li restem importància, però de cap de les maneres com s'ha pogut interpretar pel moviment molt oscil·lant del jonc, existeix cap tipus de risc de ruptura, que és el que vostè em preguntava. A la carta també deia que li donava un ultimàtum, que si dijous no acceptaven unes condicions que enumerava el diputat en qüestió que l'ha enviat, diu que prendria mesures o que s'hauria de replantejar la relació dins del grup. No sé què té a dir en aquest sentit. No és aquest l'estil que tenim de comunicar-nos amb el grup i per tant, com que no és l'estil que tenim de comunicar-nos amb el grup, no és ni de cap de les maneres una cosa que s'hagi plantejat en aquests termes dins del grup. Ja li puc assegurar que no. No forma part del llenguatge i de l'estil que utilitzem en la relació entre nosaltres, que pot ser complexa en un determinat moment, com ho és la vida de qualsevol entorn format per persones, però que mai es produeix en aquests termes. I els hi puc dir de manera ben clara que ni jo personalment com a portaveu de Catalunya Sí que es pot, ni jo com a membre de la direcció política d'Iniciativa per Catalunya tinc cap problema amb Podem, ni estic convençut, ho sé, Iniciativa per Catalunya té cap problema amb Podem, ni Podem cap problema amb Iniciativa. No existeix això. Existeixen les coses lògiques de la vida, del funcionament, que alguns grups, perquè són més hàbils o menys transparents, és igual, jo no li posar qualificatiu, doncs les viuen igual, però no emergeixen, i en aquest cas, en el nostre cas, ha emergit dins, insisteixo, d'aquestes diferències absolutament governables. Jo he vist avui a les xarxes socials que hi ha molta gent que s'estava fregant les mans. Ho sento, però hauran de guardar les ampolles de cava per una altra ocasió. No els hi donarem aquesta oportunitat. Però llavors entenc que no canviarà res dins de la dinàmica del grup. Sí, escolti, nosaltres som un grup que portem de vida... Fixis bé, portem de vida molt poc temps, però a més tenim un inconvenient, i és que una part d'aquest temps el Parlament ha estat en hibernació, i per tant, com aquí diu, portem molt poques setmanes pràcticament de govern quotidià del grup, i ens estem ajustant amb els funcionaments ordinaris del grup. Clar que sí, avui mateix, per exemple, hem abordat amb absoluta normalitat tot el que és el tema de la distribució del proper ple, i des d'aquest punt de vista un grup que estigués en aquesta situació d'emergència que ho ha pogut interpretar no de cap de les maneres hagués pogut abordar el tema de l'ordenació del proper ple amb aquesta normalitat, o el tema de la distribució de les comissions, o el tema de la distribució de les presidències. Li puc assegurar que si existís aquesta situació això s'hagués fet absolutament visible amb les dificultats de construir consensos interns, i això no ha estat així, al contrari, ens presentem amb consensos importants de funcionament. Que hi haurà ajustos? I tant que sí. No pararem de fer ajustos durant tota la legislatura. És que si no seríem un organisme viu, seríem un mineral, i estem fets per persones.
i per tant a l'estar fet per persones es tenen que ajustar en totes coses perquè bueno, són menys els que voldríem, 11, i per tant el que tenim clar tot el grup és que l'única possibilitat de treure molt de rendiment polític a aquestes 11 persones és tenir un fort esperit de solidaritat entre nosaltres, i això jo crec que està fortament arraigat dins del grup. Nosaltres som conscients, malgrat les dificultats que puguin aparèixer en algun moment, que la millor manera de guanyar és que guanyi tot win-win. Llavors, alguns des d'aquest punt de vista tenim una certa experiència i jo crec que tots plegats ho farem així. Per tant, hem de concloure que els diputats de Podem tindran més presència mediàtica a partir d'ara, o hi ha d'haver una reunió per abordar precisament aquesta petita crisi que diu que no trencarà el grup, però en qualsevol cas existeix? Miri, sap què passa? Que és que el problema que hi ha és que presència pràcticament no l'hem tingut ningú, perquè és que el Parlament ha estat hivernat. Llavors, el primer ple el tindrem la setmana que ve. La primera distribució de tasques que hem fet, que es pregunta al president, pregunta al govern, interpel·lació i coses d'aquestes, l'hem resolt bé. Aleshores, anirem fent els ajustos que calgui. Perquè possiblement, igual, miri, a la pregunta que m'ha fet vostè em suggereix una possible explicació amb la qual jo no havia pensat, però em ve al cap. Igual una part d'aquests elements d'ajustos que hem de millorar i coses d'aquestes té que veure amb el neguit que tots ens ha agafat de veure que érem diputats durant molt de temps i que no podíem exercir de diputats perquè el Parlament estava absolutament hivernat. Jo crec que en la mesura que precisament el Parlament comenci el seu funcionament ordinari, la veritat és que la quantitat de proposicions de llei, propostes de resolució i iniciatives de tot tipus que ha presentat el nostre grup dona per tenir feina per tothom i perquè aquesta feina ens desbordi. Això només per les que nosaltres estem plantejant. Imagini's les que no ens vindran des de la perspectiva del que és el propi govern, no? Perquè ja saben vostès que en l'àmbit parlamentari hi ha dos tipus d'activitats dels grups. Les que són proactives, amb les que tu fas coses, aquest és el ritme, el marques tu, i nosaltres hem mantingut sincerament un ritme molt actiu. Avui, quan la Junta de Portaveus fèiem el repàs de les coses que hem presentat, Déu-n'hi-do el treball que hem estat fent, i el podíem denomenar l'activitat parlamentària més reactiva, que és la resposta al que fan el govern o als altres grups. Tindrem tanta feina entre tots plegats, que a més són poc 11, que no ens la podrem acabar. Des d'aquest punt de vista estic absolutament convençut que tots els diputats i diputades del grup tindran molt de protagonisme en aquest Parlament. És l'avantatge que té els grups petits, si se'm... Aviso que portem 18 minuts, perquè són dos faristols entre setmana, el dimarts són de 20 minuts, darrere de PSC, de gent... Però que ningú pugui pensar que no... No, però fan totes les preguntes. Deia que no els ha donat temps de tenir presència perquè el Parlament ha estat hivernant, però la qüestió és que hi ha hagut una queixa dels diputats de Podem o diputat de Podem. Jo li voldria preguntar si aquesta queixa es circumscriu a un sol diputat o és compartida pels diputats de Podem en bloc que hi ha dins del grup parlamentari. Vostè em permetrà que jo li digui una cosa. No crec que sigui oportú que jo parli en nom de ningú més. No, però vull dir que vostè m'està plantejant si és una queixa formulada. Llavors jo li puc assegurar, ja l'he dit, no existeix un problema polític ni existeix un problema de convivència en absolut entre els diferents components del grup. No, a veure, diguem, en les anteriors legislatures, ja sé que no és aquest, però el grup d'Iniciativa Esquerra Unida abans, per exemple, també era un grup, diguem, compost per diferents partits, i recordo que aquí els faristols mateixos, diguem, de cada dimarts, si no recordo malament, doncs hi havia potser, diguem, 3 setmanes era un portaveu d'Iniciativa i una setmana el del portaveu, diguem, d'Esquerra Unida Alternativa. Jo vull saber si aquesta dinàmica també s'imposarà, diguem, a partir d'ara que la legislatura va entrar en aquesta normalitat, diguem, o no, per exemple, només a aquest efecte, No, evidentment que sí, que amb els faristols vostès veuran comparèixer diputats i portaveus de tots els grups que formen part de Catalunya Sí que es pot. Sí, en aquest sentit no.
sense que crec que es pugui establir elements de comparació amb situacions anteriors, però sí, la pregunta que vostè em fa és... Portaveu adjunt, Albano Dante, per exemple, no sé si assumirà periòdicament un dels faristols que fa, per exemple. Sí, sense cap mena de dubte, però és que això ja està així, a més, si recorden vostès, en alguna ocasió això ja s'ha produït, entre altres coses, haver comparegut els dos i així. Però deixin dir vostès que jo crec que nosaltres aquest tema el resolem i a més ho tenim acordat, que això sigui així amb un criteri polític, no reglamentari. És a dir, nosaltres volem que aquest faristol sigui una expressió de la pluralitat del grup, no només de la pluralitat política, la pluralitat especialment amb els temes, i molt probablement quan es posi en marxa la normalitat de la legislatura, doncs recuperem algunes de les experiències positives que vostè recordava de legislatures anteriors, d'uns altres grups que no són exactament el nostre, però del qual podem prendre, amb el qual el portaveu o el portaveu adjunt compareguin per donar compte de la política general, però compareguin també amb portaveus sectorials perquè en un determinat moment vulguem donar un element destacat a la presència d'un determinat tema i per tant compareixerà el diputat i diputada d'aquest tema. Per cert, això està així previst des del començament d'aquesta legislatura. El que és evident és que s'ha produït un fenomen que vostès entendran i és que pràcticament la legislatura no ha començat a funcionar en termes de normalitat. Jo crec que aquesta és la primera compareixença de Junta de Portaveus en la que podem parlar d'un ple ordinari, perquè fins ara havíem tingut el ple d'investidura i hem tingut el ple amb el qual el president del govern català, senyor Puigdemont, ha presentat les seves cartes credencials i el seu organigrama de govern. Això està així des del començament i així serà, de manera nítida, clara i sense matisos, amb criteris polítics, òbviament, no reglamentistes, perquè això és una compareixença política. Que s'hagi fet pública aquesta carta el dia després en què hi ha una roda de premsa en què Ada Colau anuncia la idea que aquesta confluència d'esquerres vagi endavant, que hi hagi aquesta unitat d'esquerres aquí a Catalunya, és una mala notícia? No crec que tinguin res a veure. Vaja, jo sé que el ser humà, tots, i jo el primer, tenim tendència a intentar buscar-li explicacions no dic que hi hagi lògiques, coherents, que enganxin, que una cosa lligui l'altra, que una cosa... A vegades, vostès saben que pràcticament tots els grans descobriments de la humanitat han estat fruit de la casualitat. A vegades els problemets també són fruit de la casualitat. Grans descobriments i petits problemes són fruit de la casualitat en el 99% dels casos. Buscar més coses, permet tenir un relat que pot arribar fins i tot a vendre, però molt em temo que les coses no van així. Perdoni, una cosa. Qui serà al final portant veu del seu grup a la comissió del procés constituent? A la comissió del procés constituent hem acordat amb tots els grups fer una excepció amb el tema dels membres de la comissió, perquè les comissions d'estudi són molt restringides i hem acordat entre tots donar-li un caràcter ampli, perquè especialment hi ha alguns grups, com a Junts pel Sí, necessita tenir molta més pluralitat. A la comissió de procés constituent assistirem de manera ordinària el company Lluís Rabell, el company Joan Coscubiela i el company Albano Dante. Dic de manera ordinària, perquè és bastant probable que en funció d'alguns dels temes que es tractin puguin comparèixer alguns dels altres membres del grup, com també ho faran els altres grups des d'aquesta perspectiva. Crec que això ha estat una mesura intel·ligent amb el que s'ha vist la comissió de procés constituent com un espai propici per generar diàleg i, per tant, des d'aquest punt de vista, el màxim de pluralitat fins i tot dels propis grups, no només el nostre, sinó de tots els grups, és un tema que ja vam abordar en una reunió de la setmana passada els portaveus de tots els grups. I coincidim amb aquest element. Tampoc amb això és problema. Bueno, vostès saben... No, el que hem acordat és una cosa i és que vostès saben que per raons reglamentàries ha d'haver un nomenament de portaveus, però políticament, que és el que importa, doncs Junts pel Sí em sembla que va demanar tenir 6 persones
Nosaltres no tenim cap tipus d'inconvenient i nosaltres de manera ordinària i permanent en serem 3. Són Lluís Ravell, el company Albano Dante i jo mateix. El qual no vol dir que en un determinat moment, en funció del tema que es tracti, o de l'oportunitat o de la necessitat, puguin comparèixer algun altre company i companya. El tema del procés constituent és una cosa que per l'envergadura del tema i per la cohesió que requereix i per la importància que nosaltres li hem donat a aquest tema, és un d'aquests temes que com aquell que diu, estarem discutint quotidianament i ensemblant amb molt consens dins del grup. Els tres, sí. Això estic dient que 3 són els 3 de sempre i els altres en funció de que vagin venint. Catalunya sí que, Junts pel Sí, no vull parlar de memòria, però em sembla que ens vam plantejar la necessitat que tenien 6. És una necessitat que compartim tots els grups i és normal per la dimensió política que té. Malgrat ser una comissió d'estudi, té una dimensió política que supera les comissions d'estudi ordinàries. Alguna cosa més? Doncs moltes gràcies i fins un altre dia.